Soc el Pau, tinc 33 anys i jugo a petanca des de deu fer un parell d'anys seguidament. Ja hi havia jugat quan era petit, gràcies a que el meu avi jugava molt sovint i, bueno, lo típic, no?, que quan ets petit t'agrada jugar el que juguen els grans i ho veia molt sovint i tenia, sempre tenia boles per poder-hi jugar i, clar, pugui ser, no?, des de petit ja tens l'afició, no? No vaig jugar durant la majoria dels anys i de cop i volta un bon dia, doncs mira, no sabíem què fer a la tarda i bé, fem una partideta i vam rememorar vells temps, per dir-ho d'una manera, i bueno, hem descobert que és un esport divertit on si puges al nivell doncs trobes que hi ha molta gent, hi ha molta moguda i bueno, pots passar unes jornades diurnes molt distretes i mira... Otra. Si coges el bol aquí, la lia, pero bien, bien, ¿eh? Mira, mira, mira. Ayúdalo. Ahí lo tiene, ahí lo tiene. Queda otra, ¿eh? Sí, claro. Inicialment ens juntàvem els amics, els que érem, els que siguem, com, amb quatre ja pots fer una partida, inclús amb dos ja pots jugar, però bueno, entre ser uns quatre o sis ja fas un apanyo. El que passa que a cadascú li agrada competir més, als altres els agrada passar l'estona i als que ens agrada competir una miqueta més, pues, ràpid, si no hi ha una mica de concentració a la partida o és massa ditxaratxera, per dir-ho d'una manera, pues, pot ser que t'avorreixis, no? I vam descobrir que hi ha llocs on la gent s'hi pues, aplica més i s'ho pren més en sèrio. Clar, la fama que agafes és de que jugues amb els iaios i de que fas un esport d'avis, no? Jo, clar, com és que tots els mons a la que t'hi fiques, després descobreixes que no només hi juga un sector petit, no? Jo ho porto bé perquè a mi em costa jugar i ja sé la dificultat que hi ha i més tan, en el fons tant més el que digui la gent. És un joc d'habilitat com jugar a dardos o, no sé, és, o com intentar ficar la pilota entre tres pals, no? Has d'encertar en un racó molt petit i cada dia tens diferents adversitats, des del terreny al contingent. La gent costa bastant de convèncer. Normalment quan algú s'hi ha agafat és perquè ja de petit ja havia jugat o perquè ja tenia algun coneixement, tenien boles d'algun familiar també. Enredar algú així, en un moment esporàdic per fer una partida sí, però allò que s'aficionin i aguantin el nostre ritme, no. Sembla un esport avorrit i jo trobo que és un esport, clar, la que competeixes, evidentment, és que la competició t'ho dona, no? Però la tensió i el trobar-se un mateix, doncs, jo m'estic descobrint una mica, perquè a vegades et trobes en situacions entre les persones extraesportives, no?, que són inevitables. I llavors, doncs sí, jo m'estic descobrint una mica.